benvingudes a un vídeo més. Aquesta setmana he pujat al poble de ma mare, perquè ma mare viu fora de Barcelona i estaré aquí fins dijous o divendres. Avui acaba de sortir el vídeo anterior, que m'ha sortit supermono, així que si no l'heu vist podeu anar a veure el vídeo anterior. I res, acompanyeu-me una setmana més d'estiu. Fa molt que no em passo per aquí com a parlar. Aquests dies he estat a casa de ma mare, al poble, i bueno, ha agradat una mica. Vam anar a la platja, vam anar al riu, vam sortir a dinar i a sopar i així. Plan familiar amb ma mare i ma germana. Llavors com que no m'ha donat com per la vida, com per asseure'm i parlar i tal. Més que res perquè m'agrada com parlar a la càmera quan estic sola, perquè si no em sento com super cohibida. Entonces, pues eso. Ja estic a Barcelona, acabo de tornar i volia, més enllà d'aquí, a dir dues coses. Ahir em vaig veure una pel·li que, si no l'heu vist, la recomano al 100%. Es diu El mètode Williams, que segurament és una pel·li superconeguda que tothom ha vist, però jo no m'entero d'aquestes coses. Llavors, si hi ha algú com jo empanat que no se l'ha vist, és increïble. Va sobre la història de les germanes Williams, Serena i Venus Williams, que són jugadores de tennis. Serena Williams és la millor del món. I és com la seva història amb el seu pare, o sigui, el protagonista és el seu pare, com les va entrenar des de petites, no sé què, i està super ben fet. El Will Smith ho fa, que és que fa de pare, ho fa superbé, vull dir, és increïble. De fet, crec que va guanyar un Òscar. Sí, va guanyar un Òscar per aquesta pel·li. Molt heavy. Llavors, què passa? Que ara m'he obsessionat amb aquestes dues germanes i no paro de mirar vídeos i documentals d'elles i de la seva història, perquè realment és molt interessant i és molt heavy, rotllo. No sé, jo t'ho juro, ara estic total i absolutament obsessionada. Llavors, mireu-vos aquesta pel·li, de veritat. Després, què més volia dir? Sí, ahir vaig veure un vídeo a Instagram d'un profe dels Estats Units, que parlava com de la cultura del cringe, no?
i com això està afectant a les noves generacions i a la gent jove i així, i als nens que ell els hi dona classes. Com que molts nens tenen somnis i tenen aspiracions molt guais, però no les duen a terme i no comencen com a posar-s'hi per aquesta cultura del cringe, no? Perquè no volen com donar cringe i com que la gent doncs, els jutgi, no? I ara com que està molt més instal·lat i està molt mal vist si algú, pues, jo que sé, de cop i volta comença a cantar o si algú, pues, com jo, començo a pujar vídeos i com que la gent et jutja molt més i llavors com que dones cringe, no? Aquesta paraula a la mínima i et sents com que 10.000 persones t'estan mirant i t'estan jutjant, i això com crec que abans de les xarxes socials com que no passava tant, no? Llavors per la joventut era com molt més fàcil com perseguir els teus somnis i com fer el que realment t'agrada. I ara és com supertrist, no? Aquesta cultura que em sembla com molt cruel també, perquè és com que no pots fer res sense sentir que algú t'està jutjant, no? I com passar de tot això i igualment seguir fent el que t'agrada és com la part més complicada. I, tio, o sigui, no sé, em va fer reflexionar molt perquè és com supertrist, realment. Penses, tio, o sigui, jo què sé, un nen que li agrada molt pintar, per exemple, i vol dedicar-se a fer quadros, jo què sé, m'ho invento, i no ho està fent perquè no vol que els seus amics de la seva classe, quin cringe, no? Quin latxe, quina vergonya aliena, pintar quadros, jo què sé. I és com que tu quedes dins i passa com que molta gent comença com a fer aquestes coses, les coses que realment li apassionen com d'amagat, perquè com que no volen que ningú s'enteri, sabeu? I a part també em vaig sentir identificada en plan, tio, em ve molt de gust pujar vídeos i parlar per internet i no ho estic fent perquè em jutjaran, saps? I em sentiré jutjada i sentiré que hi ha gent pensant quin putolatge dones. I superar això em va costar moltíssim, o sigui, moltíssim, i encara avui en dia em costa, en plan, no és algo que porti per davant, en plan, pujo vídeos a YouTube. No és algo que ho porti gens per davant. I no ho dic, o sigui, intento com sempre com evitar-ho el màxim possible, però, tio, em fa ràbia perquè com que I should embrace it, sabeu? En plan, ho hauria de portar per davant i dir-ho i estar com superorgullosa, i en part ho estic, però em segueix costant. Estic molt en contra de la cultura del cringe, però tot i així, sense voler-ho, també molts cops jo estic jutjant a molta gent i veig algú que penja algú, el que sigui, parlant o el que sigui, i penso, uau, m'està fent cringe, sabeu? Se'm fa com inevitable, però després ho penso i dic, joder, saps? Vull dir, com aquesta persona està tirant endavant i està fent el que li agrada, i per què collons ho hem de jutjar, sabeu? Bàsicament volia dir això. Em vaig a maquillar mentre escolto cançons que últimament estic total i absolutament obsessionada. Bueno, la situació ara mateix és que hem anat, o sigui, estem en un restaurant al Lomo de l'Eixample, superem jo i l'Aina i ma germana, perquè va ser el cumple de ma germana i l'Aina li ha comprat un regal a ma germana i llavors pues, venim a sopar. Estem en un restaurant super pijo i super posadet i jo vaig amb la mateixa roba amb la que he treballat.
Ets una exagerada. Tia, estic feta una merda, no m'he dutxat, tinc el cabell fatal, Ets una bueno... exagerada bastant. No, em sento intrus aquí perquè no m'he pogut ni arreglar ni res. Bueno, en fi. I superem boníssim, perquè realment està molt bo. Gràcies. Som fans, me'l va ensenyar l'Aina i som molt fans del meu. Vols dir alguna cosa, amor? Que t'estimo. Oh. Acabo d'arribar de treballar i m'he donat compte que aquest vlog serà un puto desastre perquè hi ha molts dies que no m'he ni recordat de gravar o he gravat molt poc. Jo seran com coses ràndoms i poc més, la veritat. Estic feta un puto quadro perquè acabo d'arribar. Ara vaig a dormir perquè avui he començat a les 7 del matí a córrer i estic morta. Em fan un mal als peus. Només em passava per aquí per dir-vos sorry de lo caòtic que és aquest vídeo perquè... cap tipus de sentit. Últimament estic consumint un muntó el contingut d'una youtuber que es diu Maria Botle, no sé com es pronuncia, vale? Segur que molts la coneixeu, però és de Mèxic i la vaig començar a seguir perquè està amb la Clacovi, en plan són nòvies, i evidentment a mi tot el contingut que sigui de lesbianes, pues pel cul, no? Llavors, fa com uns vídeos, en plan, és una persona totalment random i aleatòria, en plan, no té com cap tipus de sentit, realment els vídeos tampoc tenen com una estructura, són bàsicament com imatges mones randoms, i després com ella reflexionant i parlant, però diu coses com molt intel·ligents i després també és com així com graciosa, tal, bueno, no sé. Però m'encanta com la seva vibra, em flipa, o sigui, com que em fa com gràcia, perquè és com 100% ella, és super autèntica i es nota com que se li suda com tot, en plan els estereotips, tal, com tot. No sé, m'encanta, us la recomano un muntó. La Clacovi també, m'encanten els seus vídeos de YouTube i després segueixo com a plan Copenhague Diaries, tal. Però és com que és un nivell d'estètic que sé que mai arribaré perquè, o sigui, ho tenen tot com perfecte, tal... Com potser és too much, saps? En canvi, la Clacovi, Maria Botero... No sé, és que no et sé dir més noms perquè mai me'n recordo dels noms, però aquest estil, m'enteneu? Em flipa, m'encanta. Bon dia, acompanyeu-me a comprar. Necessito roba d'estiu i he decidit que un dimarts al matí era un molt bon dia per anar a comprar. Espero que no hi hagi molta gent. He trobat uns pantalons curts que no em desagraden, de Bershka, i un top que ja tinc amb altres colors, però, bueno, pantalons curts, bàsics, tal, no em desagraden, són bastant llargs per ser jo, però bé, i aquest top, que té les tatxures d'aquestes monis, però bueno, no sé si me l'agafaré, però els pantalons curts me'ls quedo. Vale, ties, no esperava que m'agradessin aquests pantalons perquè són molt curts per mi, però és que em van perfectes, o sigui, em van perfectes i m'agraden. No esperava gens que m'agradessin, crec que me'ls quedo. A més són diferents de tot el que tinc, en plan, són curts però és que t'ho juro que em van perfectes. Amb les tatxueles, molt girly, trobo. I estic tenint un dilema molt fort amb uns pantalons que són zero jo, però m'agrada molt com la vibe i ho he vist molt com per Pinterest i així, i m'encanten com la vibe, però no sé si me'ls posaré, llavors no sé si val la pena comprar-me'ls o no. El color no és el meu preferit, però com l'estil aquest de pantalonets apretats que semblen tipus pijama, però no són pijama, de ratlles, són bastant curts, però no sé, m'agrada molt com la vibe, però sento que si me'ls compro ara serà molt impulsiu. Llavors aniré a una altra tenda, tal, els deixaré reposar en mi mente i si veig que realment sí, me'ls compraré. Perquè és que no sé, són com super cute, sabeu?
No sé. Ja veurem. Bon dia! Són les 6:37 del matí. Hem vingut a veure la sortida del sol. Ahir vam anar a dormir tard i us estem medio muertes. Però bueno, després anirem a fer un brunch. És l'únic que li motiva en aquesta Literalment, és l'únic que em motiva ara mateix. Hi ha un munt de penya fent pàdel surf i la platja està escarosa. O sigui, realment no és com tot gaire estètic, però bueno. Però la Dela t'agafa qualsevol És moni. cosa no estètica i te la torna estètica, perquè ella és Ho romantitzarem, no? Hem vingut a un brunch a esmorzar que es diu La Cala de Barceloneta i obren a les 8, vale? Són i 59 i hi ha cua per entrar. Són tot guiris i després estem nosaltres i m'estic sentint fatal pels treballadors perquè quan algú s'està esperant a la porta i encara no és obert és la pitjor sensació del món. Yes, it is. En fi. Sí. Hem aconseguit el cafè. Ué! Nyam, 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 nyam. Tia, quina bona pinta. Do you remember that day you fell out of my window? Well, you fell on the concrete, nearly broke your ass, and you were bleeding all over the place, and I rushed you out to the hospital. You remember that? Yes, I do. Well, there's something I never told you about that, right? Well, you were sitting in the back seat, smoking a cigarette you thought was going to be your last.